Buenas tardes, muchas gracias por venir. Me presento, yo soy Stephen, cofundador de AppCircus, y solo quería daros primero la bienvenida y también las gracias por venir a una tarde tan calurosa, que estoy sufriendo un poquito. Pues esto, como sabéis, es parte de toda la semana de talleres que hemos planificado para el Smart City Attack aquí en Barcelona. Y como se ve, es una semana de talleres muy enfocada en los datos, porque pensamos que si queremos crear servicios para una ciudad inteligente, los datos claramente son imprescindibles. Es un requerimiento no solo a nivel de este proyecto, pero sino también para crear buenos servicios para los ciudadanos, los smart citizens que al final queremos crear con estos proyectos. Estoy súper contento, muchas gracias a los ponentes, primero los de Barcelona. Hoy va a ser una sesión bastante intenso, como tenemos tres partes, ¿no? Open Data, BCN, después la TND y también ICT. Este día va a ser un download total. Pero también, y esto es lo que quería comunicar también para acabar, también tenemos mañana y pasado mañana dos talleres sobre este tema. Uno mañana que es sobre Big Data, y acercarnos un poquito de este tema importante. Y el viernes tenemos el workshop con Fireware, que tiene unos APIs muy interesantes. Y también son quizás interesantes por el tema de la competición del Smart City Attack después, porque los de Fiverr han puesto un premio especial de 10.000 euros para el uso de las APIs de Fiverr. Entonces, también es interesante, ¿no?, tener sus ojitos ahí. Aunque es viernes y claro, la playa está llamando, pero pienso que sería interesante visitar estos también. Con estos, muchas gracias por venir. I adelante. Adelante. Muchas gracias. Vale, a ti. Hola, molt bona tarda. Com veieu, no? Nosaltres us parlarem d'Open Data BCN. A veure, em presento. Jo sóc ara actualment, des de fa un any, una miqueta més responsable d'Open Data BCN i treballem amb un proveïdor que és Bismarck, vale? Em dic Mercè Fígols, ell es diu Jürgen Harms, eh? I bueno, faré una mica la presentació. No sé si alguns de vosaltres ja veu estar a la presentació que vam fer a la sessió inaugural d'aquesta hackathon. I repetirem una part una miqueta en la presentació, però llavors ens entrarem en una part més tècnica, que serà una mica la que us explicarà el Jürgen. Vale? Doncs comencem. A veure, està estructurada, és un resum d'aquella sessió, i l'hem estructurat doncs això, Open Data i Govern Obert, no? el nucli d'Open Data, no? Que, doncs, el catàleg, i parlarem doncs dels temes i subtemes tal com ho tenim nosaltres classificat, del cercador i del nivell de qualitat de les dades. També doncs us presentarem la, potser segurament ja ho coneixeu, però bueno, serà una mica més, potser a veure si us podem aportar una mica més d'informació, de la comunitat, no? L'ajuda'ns a millorar, que és la finestra de comunicació amb nosaltres, i bueno, i una mica les accions de comunicació. Vale? Doncs passem a la primera part, doncs Open Data i Govern Obert. Open Data, tot i que va néixer, és una iniciativa de l'any 2010, però va néixer, diguem, el portal es va obrir el març del 2011. I ara el que ha quedat com un dels pilars, no?, dintre d'aquesta iniciativa de govern obert, que els nostres governants, que diuen que, no?, en lloc de governar per les persones, doncs governar, no?, amb les persones. I juntament amb Open Data doncs tenim transparència i participació. Fins ara és una miqueta com estava, no?, com està estructurat. A partir d'ara sabeu que hi ha canvi de govern, però crec que aquestes línies poden continuar. Doncs som una, no?, som una d'aquestes potes. Sisplau, gràcies. Com us he comentat, doncs això, la iniciativa del 2010, sobre el 2011, i què volem ser el portal Open Data? Doncs el portal de portals dintre de l'Ajuntament, el lloc, no?, on pugueu trobar totes les dades públiques que l'Ajuntament posa a disposició de, no?, dels ciutadans. Per què? Perquè aquestes dades doncs puguin ser reutilitzades, se li pugui treure profit i per poder generar doncs valor econòmic i social, tot el que vosaltres doncs pugueu aprofitar el màxim possible. I el públic, doncs, a veure, a tots els ciutadans, a qualsevol ciutadà, però
Evidentment, no? Doncs els desenvolupadors, ja ho veieu, economistes, periodistes de dades, analistes de dades, teixit empresarial, i sempre diem, com us he dit abans, doncs tots els ciutadans, perquè també creiem que ja cada vegada doncs, aquesta cultura es va extenent més i potser el petit ciutadà, doncs, que, bueno, el petit ciutadà doncs, que posa un comerç i que li pot interessar doncs, saber quins comerços hi ha al seu voltant doncs, perquè pot oferir doncs, algun producte que ven i també potser no, un fitxer Open Data doncs, també pot tenir el seu interès. Llavors, li pots donar una altra vegada, sisplau? Actualment, el nostre catàleg, no? si passem això, ens fiquem diguem, en el cor, tenim 324 recursos, és a dir, 324 temes diferents dividits en 324 sí, recursos temes, però que a la vegada nosaltres classifiquem en 5 temes: administració, territori, població, economia i empresa, ciutat i serveis. I dintre de cada tema, ja ho veieu, diferents, no? Diferents subtemes. Ara anirem repassant una miqueta la quantitat, no? Bueno, quins fitxers tenim aquí dintre. Com veieu, tot i que són 324 recursos, el volum de fitxers amb els que treballem és important perquè tenim moltes sèries històriques, sobretot dades estadístiques, que veiem que la gent està utilitzant molt per fer estudis de com evoluciona la població, no? La població, els habitatges, ara ho repassarem una mica, i a la vegada el mateix fitxer, no? El podem tenir doncs, en diferents formats, us el podem oferir amb Excel, amb CSV. Doncs, en total, doncs, el volum, doncs, estem parlant d'això, de 2.410 fitxers. Comencem, repassem doncs, la primera part, administració. Tenim doncs, aquests tres subtemes. Dintre de legislació i justícia, doncs, ja ens agradaria tenir més coses, però tenim tot un fitxer amb totes les ordenances municipals. Tenim ordenances per allà una mica sueltes, les que fan més referència diguem, a temes de això, tecnològics, no? a temes de govern, però a part, no? Recentment hem obert un fitxer doncs, amb totes les ordenances, és un XML on hi ha un link a cada una d'elles, vull dir que de cara a tractar-lo. Dins del sector públic, com ja veieu, doncs, tenim doncs, tots els temes, no? Tots els fitxers que són relacionats amb eleccions, doncs les eleccions no? autonòmiques, els valors, els absoluts, sobre els electors, tota aquesta informació doncs, que també de cara a fer anàlisis doncs, és important. El fitxer general d'entitats ciutadanes, de cara diguem, al tema de la hackathon, doncs, que també no? Crec que és interessant. Doncs la llista d'equipaments d'administració pública de la ciutat de Barcelona, la llista d'equipaments de companyies de serveis de la ciutat, ja ho veieu, aquesta és una mica la informació. I dintre d'Hisenda doncs, també tenim ordenances. Esperem no, que la llei de transparència doncs, ens ajudi. No, tota, diguem que el tema de dades obertes està evolucionant, però no estem ni molt menys al nivell d'Estats Units. No? Allà va començar molt abans i va tenir una forta empenta. Nosaltres ara creiem doncs, que amb aquesta nova llei de transparència doncs, ens ajudarà no? i no? tots els fitxers, bueno, podrem oferir més fitxers no? a la ciutadania. Si passem al següent tema, sisplau. No? A territori, com veieu, habitatge, urbanisme i infraestructures. Moltes dades d'habitatge, moltes dades referents als habitatges de la ciutat de Barcelona i aquí són dades estadístiques a nivell, no? a nivell de barri, no es poden donar a nivell més desagregat. Aleshores són les mateixes dades que hi ha diguem, a la web d'estadística i que bueno, doncs això serveixen per mirar una mica com va evolucionant no? la ciutat. I doncs, dades referents a, local, no? a locals, a pisos, no? quants edificis hi ha de diferents anys, a sobrerasant, no? les plantes que tenen, aquí bueno, podeu trobar una miqueta de tot. Urbanisme i infraestructures. Aquí doncs tenim dintre d'aquesta classificació el carrerer de la ciutat de Barcelona, el llistat de les fonts públiques de la ciutat, també tenim diferents mapes no? en format OBMS, tot el tema de formats, no? ara el Jürgen, no? que us explicarà la part tècnica i si teniu algun dubte doncs, serà ella a qui us podeu dirigir.
També tenim un fitxer d'obres de l'Espai Públic de la Ciutat de Barcelona. Aquest fitxer no, l'hem obert i, a més, l'Ajuntament de Barcelona, una mica de la filosofia que volem és no només obrim les dades, diguem, per la ciutadania, per al que vulgui fer servir, sinó que el propi Ajuntament vol fer-ne ús de les dades. I, en concret, no, estem, potser heu sentit parlar d'un projecte que és Contactless, no, que es tracta d'alguna manera de que diferents llocs de les ciutats estan establint codis QR, NFC, i bueno, per obtenir doncs, la informació. En concret, hi ha algunes obres que tenen aquests codis. D'allà on agafa la informació és d'un fitxer, del fitxer Open Data que publiquem per tota, no? per diguem que publiquem el portal. Les adreces postals, doncs, d'altres equipaments. Una mica més, sisplau. Per cada fitxer, no? Cada un dels fitxers, doncs, quan vosaltres accediu al portal, doncs el primer que trobeu és una fitxa. Aquesta fitxa hi ha la descripció i no, evidentment, amb aquesta, bueno, la descripció, doncs diem quina actualització hi ha, si és de, no, si és diària, si és mensual, els formats en els que estan disponibles, que després seran els que us podreu descarregar, i, bueno, i clar, els camps que a vegades estan explicitats i a vegades doncs, és quan entres a dintre del fitxer. Hola, bona tarda. En el cas, doncs, per exemple, de les fonts públiques, doncs ja ho veieu, no? Disposem de 1.600 fonts públiques en el que podeu veure doncs, el model o el nom que tenen, doncs, l'adreça, no? la seva ubicació. El tema de coordenades, també el Jürgen us farà una explicació dels diferents sistemes de referència. En quant al tema de població, ja ho veieu, dividit no, en educació, societat i benestar i demografia. A la part d'educació doncs, tenim tots la llista d'equipaments d'educació de la ciutat. I en societat i benestar, doncs, no, ja ho veieu, llista d'equipaments de mitjans de comunicació i serveis relacionats de la ciutat i bueno, dels serveis socials, no? També aquí estan classificats doncs, el nombre de pensions de jubilació per barris. Hi ha molts d'aquests fitxers que podrien tenir més d'una classificació. En concret, a Open Data BCN no? Només estan, no? els posem en el tema subtema que ens sembla més, diguem, més significatiu. La part de demografia, moltes dades de, no? de la població de la, no? de la ciutat. Pues els naixements, no? pues les defuncions, no? pues, diferents, ja ho veieu, les estructures de les llars, quin tipus de gent, dades d'immigració, molta informació referent a això. Següent, sisplau. En la part d'economia i empresa, tres subtemes, ocupació, comerç, ciència i tecnologia. Dins d'ocupació, doncs ja ho veieu, no? A l'atur, no? Aquí doncs, per analitzar una mica l'evolució. Dintre de la part de comerç, la llista d'equipaments de mercats i centres comercials, doncs, també una mica de preus de la ciutat. Aquí, per exemple, hi ha informació que ens passa, no és informació que tinguem dintre de l'Ajuntament, però sí que ens passa el portal a l'Idealista, el portal immobiliari. Dintre de ciència i tecnologia, doncs els punts wifi de la ciutat de Barcelona i la llista de webs publicats per l'Ajuntament també. Bueno, com us he comentat, doncs els punts wifi, doncs ja ho veieu, no? Uns dels camps rellevants que hi ha, doncs el nom de l'equipament, doncs l'adreça, les coordenades, en aquest cas, que ja us he comentat que en parlaria després el Jürgen, doncs estan en aquest sistema referenciat UTM31E1050. I per últim, no, l'últim tema, doncs, ciutats i serveis, que com veieu aquest potser és el que tenim una mica més farcit i el que potser no, us, diguem, pel tema de la hackathon pot tenir més interès, tot i que crec que tots es pot aprofitar alguna cosa, doncs ja ho veieu, medi ambient, tenim l'arbrat viari de la ciutat de Barcelona, tots els arbres de la ciutat, no els que hi ha a dins els parcs, sinó que hi ha els distribuïts per als carrers, no? Llavors també una llista d'equipaments d'animals i plantes, la llista d'equipaments de medi ambient i serveis relacionats. Llavors no fa massa vam obrir els arbres d'interès local, és a dir, la ciutat té uns 170 arbres que tenen nom propi, doncs també aquest fitxer el tenim en tres idiomes, la majoria de fitxers només estan, diguem, en un idioma, sembla que en tenim dos o tres que estan en tres idiomes, i aquest és un d'ells, aquest és un, en concret és un KML.
a la part de transport, no, perdona, abans, sí. A la part de transport, doncs els aparcaments, estacions de bici, equipaments de transport i serveis relacionats, també un fitxer d'incidències. Cada un d'aquests fitxers tenen diferents, en diferents períodes d'actualització. Per exemple, el fitxer d'incidències del trànsit s'actualitza doncs, al moment, no? Igual com el tema no, del bicing, que també tenim totes les parades de bicing, que diu per cada estació doncs, el número d'enclatges que hi ha i també quantes bicicletes hi ha en aquell moment. Hi ha un fitxer també, bueno, les parades de taxi, també tenim un fitxer dels punts de recàrrega del vehicle elèctric de la ciutat de Barcelona, també s'ha obert aquest any. Crec que bueno, també tots tenen el seu interès, no? És com per remarcar. En l'apartat de turisme, doncs, ja ho veieu, llista d'equipaments d'allotjament de la ciutat, la llista d'equipaments de centres d'informació i els punts d'interès turístic de Barcelona. Segurament heu sentit parlar d'aquestes, no, d'aquesta iniciativa que són les 10 Barcelones, no? Una miqueta descentralitzar el turisme. I la web a la que se refereix, doncs, clar, té una base de dades. La base de dades és la mateixa que nosaltres publiquem aquí, els punts d'interès turístic aquests. A l'apartat de cultura i oci, doncs, la llista d'esdeveniments diaris, això és l'agenda diària, s'actualitza també cada 5 minuts, la llista d'esdeveniments mensual, la carta arqueològica, ja ho veieu, llista d'equipaments de cultura i lleure, doncs, biblioteques, no? Restaurants, i aquí hi ha tota una informació referents, són dades estadístiques, però que fan referència a la ciutat, de centres, no? Doncs de sales de concerts. Això són unes dades que ens han proporcionat en concret el Departament de Cultura. Cultura, aquest any passat, l'any 2014, va obrir una web pròpia i a la vegada doncs, també un portal de dades obertes. El que passa és que ells la representen. En estat cru, nosaltres accedim, diguem, a la, no? Accedim a les seves bases de dades i tenim la informació que publiquem al portal. Com us he comentat abans, no? Open Data BCN, l'objectiu és ser el portal de portals, encara que hi hagi subportals dintre de l'Ajuntament. A l'apartat d'esport, doncs, l'agenda d'activitats esportives, la llista d'equipaments d'esport i dintre de seguretat, els incidents gestionats per la Guàrdia Urbana. I avui, com a novetat, acabem de publicar, no, el fitxer d'accidents de la ciutat de Barcelona. És un fitxer, serà d'actualització anual, però hi ha tots els accidents i per fer estudis creiem que, bueno, que pot ser interessant. Continuem? Vale. Doncs repassant una miqueta, els aparcaments de la ciutat, doncs ja ho veieu, no? El nom de l'aparcament, no? Els camps que es poden trobar, doncs el nom de l'aparcament, l'adreça dels aparcaments, la geolocalització, en aquest cas el tenim en format TCV, el bicing, com ja us he comentat abans, doncs també, no? Les estacions de bicing de la ciutat, doncs geolocalitzades, també hi ha les estacions més pròximes, l'adreça de l'estació de bicing, en aquest cas, ho ja he comentat, d'actualització immediata i en format CCUV. I bueno, tot això que ja us he mostrat perquè tinguéssiu la visió general, tot i que, no, que ja hi ha un fitxer específic, doncs ja, com que ja deveu conèixer no, la web, doncs tenim el cercador que podeu trobar doncs, per nom de recurs, per etiquetes, per tema subtema, per format i per periodicitat d'actualització. Dius, és que jo treballo molt bé amb els TCUVs, doncs no, i podeu veure quins fitxers, doncs, quins fitxers tenen aquest format. Vale, arribem ara en aquest punt, no, que, no, de parlar del nivell de qualitat de les dades, i és el Jürgen el que us farà, diguem, us explicarà quin és el contingut de tota aquesta informació que jo us acabo aquí de presentar. Jürgen, és petit. Vale. Bona tarda, sóc el Jürgen Ans. Com veieu, tenim els 324 recursos que ha dit abans la Mercè, estan classificats en segons el conveni que té Tim Berners-Lee, que es pot trobar a la web firestardata.info. Com veieu aquí, més del 80% dels nostres datasets estan per sobre de les 3 estrelles. Què són aquestes estrelles? Doncs bé, la primera, com veieu, tenim un 15% del dataset, són tots aquells formats que no són reutilitzables ni interpretables per màquines,
com poden ser els PDFs, imatges, textos plans, en definitiva, recursos que no són gaire reaprofitables, però al cap i a la fi estan oberts. A les dues estrelles tindríem els formats Excel, que si bé sí que són ben reaprofitables per les màquines i interpretables pels humans, són formats propietaris, és a dir, depenen d'una tecnologia, en aquest cas de Microsoft, per tant, tampoc va molt a favor de la filosofia d'Open Data. En quant a les tres estrelles, són els formats dels quals més difusem al portal Open Data, serien tots aquells que són reaprofitables, com són els CSVs, XMLs, també tenim els formats georreferenciats, que, com bé ha dit la Mercè, tenen diferents tipus de coordenades. Al principi, l'Ajuntament guardava el seu propi tipus de coordenades, que ara, amb la nova legislació, s'han de fer una sèrie de canvis, però nosaltres ja estem planejant això. El que fem en el nostre procés és agafar totes aquelles dades històriques que tenim a les bases de dades, fer aquesta transformació i publicar-ho en diferents formats, com pot ser els XML. També tenim els formats OData, que és el format més interessant per l'Open Data, estaria aquí a les quatre estrelles, que es tracta d'un visualitzador a partir del qual es poden aplicar tants filtres, cerques, mirar les dades en si i, per exemple, agafar aquell iframe i embedir-ho en qualsevol pàgina. Per últim, tenim les cinc estrelles, que seria el tipus de format més reaprofitable, el que vol arribar a tenir tothom, però no és tan fàcil. Per què? Perquè són formats RDF que han de ser linkats. Què vol dir linkats? Doncs, per exemple, si tenim el fitxer d'arbre diari, hauríem de linkar-lo, per exemple, amb els regs de l'Ajuntament. Per què? Per tenir, com, a partir d'un arbre, quanta quantitat d'aigua necessita, quanta quantitat de llum utilitza, tot això. Aquest és el màxim punt d'estrelles a assolir, però també s'ha de tenir en compte tot el tema canònic, és a dir, una sèrie de metadades que relacionen un tipus de dataset amb un altre tipus de dataset a través d'entitats. En principi, això seria tot. Si teniu qualsevol dubte en la part tècnica, podeu adreçar-vos. No? No, estan disponibles en el portal, donde simplemente tienes que acceder y hay la opción de descargar, visualizar. En el caso de los OData tenemos el visualizador, como he comentado. Cuando tú clicas, se abre una nueva ventana con los datos y datos para mostrar físicamente. En cambio, los otros se pueden descargar fácilmente, simplemente hacer un clic y ya está. Sí. Bueno, he mirado ficheros de varias ciudades. Sí. Los ficheros de un mismo tema, cada uno tiene una estructura diferente. ¿Ficheros de qué? Yo mismo sobre el mismo tema, que puede ser como un parecido. Cada uno, por ejemplo, en XML tiene una estructura diferente. Sí. ¿Existe alguna iniciativa de hacer una estructura unificada para...? Esto depende de cada ayuntamiento, tiene sus estructuras guardadas en bases de datos, en XML, CSV, que lo quieran publicar. Lo ideal sería eso, llegar a un convenio entre todos los ayuntamientos, a nivel global ya, o sacar una legislación que permita apuntar todo esto y definir una estructura marcada por cada dataset. Y por ejemplo en Barcelona, que tiene muy cercado Hospitalet, Madona, ¿estos datos solamente son de la ciudad de Barcelona o un poquito más? No, esos datos son de la ciudad de Barcelona, ¿no? Toda la información es Open Data BCN. Y referente a lo que ha preguntado usted, hay un grupo de trabajo formado por un grupo de ayuntamientos que está liderando precisamente Barcelona, donde están Sant Boi, Viladecans, Gavà, Manresa, Tarragona, que nos reunimos periódicamente con el objetivo de unificar, ¿no?, y de estandarizar. De alguna manera también es intentar aprovechar una misma plataforma. Entonces, vamos trabajando, ya hay unos cuantos ficheros que puedes encontrar que tienen la misma estructura en el Ayuntamiento de Gavà, no, perdón, Gavà no, en el Ayuntamiento de Viladecans que en el Ayuntamiento de Barcelona. Por ejemplo, el perfil del contratante es uno de ellos. Entonces, la iniciativa es interesante porque nosotros somos conscientes de que si uno de vosotros está realizando una app, por ejemplo, pues para la ciudad de Barcelona, que esta misma app, ¿no?, y está mostrando pues la agenda diaria, pues que se pueda reaprovechar también para la ciudad de al lado.
en concreto, pero no los datos, de momento son datos del Ayuntamiento de Barcelona o de administraciones, por ejemplo, la Generalitat. También estamos pensando, también es, en algún momento, es hacer un Open BCN, a ver cómo lo gestionamos. Es decir, quizá pueden aparecer aquí datos de empresas privadas que quieran ofrecerlos, que puedan ofrecerlos. ¿Vale? ¿Y la provincia de Barcelona? No, la provincia de Barcelona no. Esto ya supongo que en otros portales, digamos, el portal de la Generalitat, ¿no? Aquí sí puedes encontrar, ¿no?, datos, digamos, referentes a todo este espacio geográfico. Pero en concreto, Open Data BCN son datos referentes a la ciudad de Barcelona. ¿Vale? Barcelona tiene una sección que es para las dadas que prospectan. Sí, sí. La solicitud de dadas. Sí. Ara en parlarem una mica. Ah, no, però... Quant de temps, o sigui, si ja s'aprova, quant de temps s'ha explicat? Vale. Sí, clar, o sigui, això no és una tasca, diguem, fàcil. Nosaltres tenim una secció, i ara en parlarem, no? I els que coneixeu el portal, que és contacta'ns, no? Contacta. Aleshores és, tinc una idea, noves dades, si detecteu algun error, tot el que vosaltres ens remeteu ens arriba i, de fet, ho reportem als departaments corresponents. Aleshores, hi ha algunes dades, doncs, que són més fàcils d'obrir, però n'hi ha d'altres que necessiten un estudi de la seva viabilitat i, a part, també, diguem que, quan, què ens passa? A veure, com us explico? Open Data fa aixecar tota una sèrie de coses que fins ara no s'havia vist. L'exemple és molt clar, no? Tu estàs a casa teva i tens les dades, no? Tens la casa ordenada d'una determinada forma, però quan ve un visitant tu intentes posar les coses com més endreçades, no? Aquí passa el mateix, no? Les dades per ús intern, no? De manera interna, es treballen, evidentment, però en el moment que les hem de presentar, i clar, no només és extreure un fitxer, sinó que aquest fitxer és que ens hem d'assegurar que tingui una actualització, perquè que el traguem una vegada no té cap sentit, no? Quan nosaltres traiem un fitxer, si és d'actualització diària, ens hem d'assegurar, a vegades ens fallem, no? Però intentem almenys, no?, ser el més rigorosos possible, però que estigui actualitzat cada dia amb la informació. Aleshores, tot el procés, primer, de detectar on és la informació, quina informació s'obre, no? Quina pot ser, perquè clar, alguns fitxers podien ser de dades doncs, que tenen dades de caràcter personal, podem xocar amb l'OPD. El procés no és senzill, no impossible, i al contrari, vull dir, estem treballant amb tot això, eh? I crec que cada vegada el camí serà més planer i tindrem, bueno, vull dir que tindrem més força per fer-ho. Però entre que es demana i que s'obre, no podem assegurar, perquè ens topem, diem, vale, tenim les dades localitzades, es poden obrir, però llavors realitzar, no, tenir el pressupost per realitzar l'extracció, per posar-lo, diguem, no, per la publicació al portal, doncs és un procés llarg i no sempre, doncs, directe. Bueno, en aquest cas sí estan publicades, però no han localitzat, sinó en la web. Sí. Sí, això, respecte sí. A la bicicleta, sí. No estan en format de... No estan, sí, bueno, el carril bici no, en concret, exacte, el carril bici no. Nosaltres tenim les estacions, però no tenim els carrils bici, no? Perquè sí. Requereix d'un procés de transformació que encara... Exacte. Tenim la web de mobilitat, que sí que tenim els carrils bici, però sí, no sé, no fa massa algú ens els va demanar. Ho tenim a la llista, aleshores hi ha una taula de treball intern que també ens reunim periòdicament, llavors s'aproven i llavors es mira, no, això, el que us he comentat, la viabilitat, no, el pressupost per poder obrir. Perquè el departament de mobilitat no està relacionat amb informàtica, ¿verdad? Sí, bueno, són de distintos departamentos de l'Ajuntament, sí. Pensa que en el fondo, ¿no? Pero que no esté la información de los carriles bici. A ver, la información sí que está, lo que ocurre es la manera de decir si está abierta o no está abierta, ¿vale? ¿No? Tú tienes una web donde los puedes ver, ¿no? Se ha hecho un trabajo de mostrarlo, pero no, digamos, no se ha hecho el trabajo de llevarlo a formato reutilizable. Está en la lista, ¿eh? Es uno de los ficheros que está en la lista. Estos también están las zonas 30, las áreas verdes, las áreas, ¿no?, las áreas de las zonas de carga y descarga, todo esto. Una pregunta más. ¿No? Sobre los formatos de en que están comunicados los datos, ¿hay una forma de hacer una consulta a tiempo real de alguna estructura?
Ahora mismo solo tenemos uno que se actualiza cada 5 minutos, pero no es en tiempo real. Necesitamos el proceso este de transformación, que es la ETL que ejecutamos nosotros, porque los datos están almacenados en diferentes orígenes, perdón, pueden ser bases de datos, ficheros físicos, Excel. Lo que hacemos nosotros es transformar, elegir esos datos que queremos transformar, publicarlos y generar dos ficheros, en este caso el CSV y el OData, porque creemos que son los más reaprovechables. Pero en tiempo real, ahora mismo... ¿Hay algún proyecto para hacer algún web service de algunos datos? Estamos creando la API ahora mismo, pero de momento no hay fecha de publicación. Sabemos que para un web portal Open Data es bastante necesario tener disponible una API, y eso es lo que estamos trabajando ahora mismo. De todas formas, la API, ¿no? Piensa que acceder directamente, digamos, a la base de datos, ¿no? a la base de datos de gestión, pues también por temas de seguridad, entonces seguramente que en muchos casos, y además también por volumen de, ¿no? digamos, de llamadas, no sabríamos cómo dimensionarlo. Seguramente en estos procesos lo que hacemos es una copia, ¿no? aunque sea a lo mejor cada, ¿no? 2 minutos, ¿no? un incremental, que los datos están actualizados, pero no acceder, digamos, a los datos origen para no interferir en el proceso, digamos, de los gestores de, ¿no? y de los usuarios internos de la organización. ¿Sí? ¿Vale? Bueno, jo us volia fer una mica de comentari respecte a la comunitat, que potser coneixeu, perquè, clar, el que ens interessa és que el treball que fem, que intentem fer el més bé possible, doncs arribi, no? i en pugueu treure partit. Aleshores, tenim un grup de LinkedIn, no? Actualment hi ha més de 450 usuaris, també tenim un grup usuaris propi dintre d'Open Data, ara amb més de 162. Vam obrir un apartat d'actualitat, és un apartat discret, però creiem que també així aneu sabent les coses que es fan, a part que al portal no hi ha un apartat que podeu veure doncs, els datasets, els últims que anem pujant, no? Les actualitzacions que hi ha, però aquest apartat d'actualitat que té 3 subapartats, les novetats, que li diem les novetats del portal, les visualitzacions i espai d'entrevistes, doncs ens sembla que és una manera també que ens conegueu i d'apropar-nos més a vosaltres, tot i que després bueno, ja veureu que tenim els links perquè ja ens contacteu. A l'apartat de novetats doncs, anem explicant una miqueta no, el que anem fent, per exemple, tot aquest canvi de coordenades que s'està fent, que hem de complir la nova legislació, és a dir, dels formats que teníem interns de l'Ajuntament i aquest format UTM31E1050 i que ara s'ha de passar cap a aquest nou de nivell europeu ETRS89, doncs aquí ho tenim comentat també, doncs, que hem actualitzat, no fa massa, hem posat sèries històriques de dades de cultura, doncs també, no, diguem una mica l'últim, visualitzacions, és a dir, no, si vosaltres així es vola, si vosaltres ens feu arribar doncs, alguna visualització de dades que utilitzant dades d'Open Data que creiem interessants, bueno, segurament totes són interessants, però clar, no, tampoc les podem publicar totes, doncs, no, doncs també les publiquem. I llavors vam obrir un apartat d'entrevistes, doncs realment de reutilitzadors de dades, no? Aquí hi ha potser algunes petites empreses o més grans que ja estan consolidades i que fem, no? que els entrevistem perquè ens donguin el seu input i per fer-ho arribar, diguem, a tothom perquè coneixin com treballen i com, bueno, per veure com es mou tot aquest món. I llavors, bueno, evidentment les FAQs hi ajuda, no? que hi ha tots els portals. Aquí, per exemple, un exemple de lo que us deia de les visualitzacions. Un geògraf, aquí, Juanjo Vidal, doncs, quan vam publicar l'arbrat viari de la ciutat de Barcelona, doncs, al cap de 2 dies ens va fer arribar doncs, això. Nosaltres vam publicar un XML, que ara també el tenim en KML, però de seguida doncs, ens el va posar sobre el mapa, doncs, gratament agraïts de veure que tenia una utilitat. I a la part també doncs, ens va comentar ens va fer uns quants comentaris que vam intentar corregir, no? que tampoc no ens n'havíem adonat, vull dir, agraïts per l'interès. No? I a l'apartat aquest que us deia, doncs, ajuda'ns a millorar o contacta'ns, doncs que podeu contactar amb nosaltres i que ja us he comentat abans que vull dir les propostes
i les, no, doncs, el que us sembli que pot ser interessant, doncs, ho podeu fer arribar per aquí. De fet, amb cada un dels fitxers, amb cada un dels datasets, també tenim una eina de discussió que es diu Discus, i podeu també allà, doncs, preguntar o expressar, doncs, vull dir, la vostra opinió. Qualsevol cosa que escriviu, amb cada un dels datasets en particular, ens arriba a nosaltres i a vegades no intervenim perquè veiem que és una discussió o no, que és un diàleg que establiu entre els mateixos, no, doncs, utilitzadors de les dades. Si veiem que hi hem d'intervenir, doncs no, ens hi posem, si veiem que podem aportar alguna cosa. Vale? Després, ja per últim, doncs, comunicació, no? Amb la línia aquesta de que volem arribar, doncs, com a més gent possible de que ens coneixin i de que se'n pugui treure ús, doncs, estem fent, doncs, posts a LinkedIn, també el blog d'aquesta, no, gerència d'hàbitat urbà, doncs, també, no, publiquem, doncs, dades referents a, bueno, les actuacions que anem fent. Hi ha un butlletí de govern obert i també sortim allà. Hem estrenat recentment, bueno, ara ja és la segona, una newsletter. Si esteu registrat al grup d'usuaris d'Open Data BCN, doncs, rebreu aquesta newsletter. I, bueno, doncs, hem fet piulades, no, aquí amb aquests comptes de Twitter, a Open Data, a BCN Ajuntament, a BCN TIC. També una de les coses que ens va ajudar molt per donar-nos a conèixer, doncs, va ser la campanya de comunicació que es va fer sota Barcelona Smart City, no, Open Data BCN hi va ser, i clar, vam sortir, no, a la tele, no, a la premsa, no, a la ràdio, i això vam veure que realment, no, la resposta va ser, no, va ser contundent. I, bueno, fins aquí la presentació aquesta, una mica com repàs. Mana. Arroba Open Data, pot ser que estigui així. Vale, arroba Open Data. Vale, pues, perdó, potser sí que se'ns ha escapat el d'això, l'hem esborrat. Gràcies, corregim. Vale? Doncs fins aquí una mica aquest resum d'Open Data BCN. Alguna cosa més? Pues moltes gràcies a tots. Vamos. Bueno, bona tarda, sóc l'Esteve Avilés, vale? I us presentaré una mica els serveis Open Data que ofereix TMB actualment. Vale? Faig una mica de repàs de la presentació que vam fer el primer cop en la primera sessió, en què veurem els serveis d'Open Data, com es dona, com ho fas per donar-te d'alta i els contactes. Vale? Després mirarem exemples, mirarem com funciona l'API i llavors us mostraré una mica els exemples d'aplicació, vale? en aplicacions reals. Vale? En els serveis d'Open Data de TMB oferim bàsicament dos tipus de serveis. Els GTFS, que és una especificació de Google per informació de trànsit. D'acord? En aquests fitxers, és un conjunt de fitxers que el que et diuen com especificar les teves parades, les teves rutes, els teus viatges, les teves freqüències, els teus calendaris i les teves hores de pas dels autobusos i dels metros. D'acord? Aquest és un servei que oferim i que es descarrega en un zip i en tots aquests fitxers junts, i el que fem és publicar-lo de forma setmanal. Vale? Aquestes dades s'actualitzen de forma setmanal amb les dades reals de les línies de bus i de metro. És a dir, si hi ha una alteració a una línia de bus que es talla durant més d'una setmana, doncs aquí a la setmana següent apareixerà com a tallada i durant quin període es talla. Pregunta. Sí, sí, per suposat, sí, sí. D'acord? Llavors, aquí, ara us ensenyaré com buscar això. El millor per saber com funciona el GTFS és mirar les especificacions. Ara us ensenyo on estan, són molt fàcils i realment ho explica molt bé. Aquest és un format que fa servir quasi totes les agències de transport. És un format que és estàndard de facto. D'acord? Llavors, l'altra gran part de serveis que oferim és una API de web services. Aquesta API de web services, al contrari del que ofereix l'Ajuntament actualment, que us han explicat abans, aquesta API és en temps real. És a dir, un conjunt de serveis que realment ataquen la informació que tenim a les bases de dades de TMB que estan treballant en temps real. D'acord? Per exemple, podem saber els temps de pas que vindrà un autobús, ara ho veurem.
D'acord? Però això per què? Perquè estem atacant a temps real. Si hi ha una, si volem saber les línies que hi ha avui mateix actives d'abús i els seus recorreguts, atacant aquesta API les tenim. Vale? És important que és en temps real. Vale? Llavors, el protocol que fem servir actualment és SOAP, sobre HTTPS. Vale? El SOAP és un protocol que ja no es fa servir ara molt en temes web, i llavors el que farem l'any que ve és publicar-ho a través de REST sobre amb JSON o XML. Però, bueno, és un servei que teníem publicat fa força temps, i abans estava més de moda el SOAP que el REST. Vale? Llavors, aquests serveis, el fet de ser en temps real i el fet de tenir d'atacar directament els nostres sistemes de backend que gestionen tota la flota, els hem de fer sota autenticació per mirar l'ús, o sigui, per racionalitzar l'ús, vale? per tenir identificat quants usuaris tenim i quin ús en fan, vale? Perquè llavors ens podien tirar els sistemes que hi ha a darrere i això no ens interessa. I llavors, aquests serveis es categoritzen en serveis especialitzats de metro, en serveis especialitzats de bus, en l'e-bus, que és un subconjunt del bus, que és el waiting time de les parades, ara ho veurem, i el vull anar, que és un sistema de routing. D'acord? Tot això ho veurem ara, i aplicacions reals. Vale? També repasso el tema, si algú es vol posar en contacte, té algun dubte, aquí teniu les adreces de l'equip Open Data, de TMB, si teniu algun dubte de com funciona, i tot, doncs podreu adreçar-se aquí. A la web teniu la secció de Pendata, que ara també hi accedirem, i les meves dades personals són aquestes per si algú vol fer preguntar algun tema o consultar alguna cosa del meu perfil. D'acord? Llavors, el primer que hem de fer és accedir a veure si vaig a Open Data TMB. Vale? Si posem Open Data TMB, anirem a aquest enllaç de la web de TMB, i aquí, diguem, ens explica una mica la resolució és fatal. Ens explica una mica els diferents apartats que té a l'Open Data, vale? Llavors, en aquest punt, en el How to Obtain Data, també està en català i en castellà, aquí hi ha el formulari per demanar accés. Llavors, aquí es demana un mínim d'informació sobre les dades personals o de l'empresa qui està fent la petició per poder accedir a aquests serveis, i es demana també una petita descripció del projecte en el qual esteu involucrats. Si no teniu projecte, tampoc no passa res, però sí que ens agrada tenir una mica d'històric de qui fa què. D'acord? Llavors, un cop accediu aquí, el que us habilita és un usuari password, i se us habilita la documentació, a veure si veig, i se us habilita una documentació tècnica dels serveis Open Data. Vale? Se us habilita aquesta documentació, que el que es fa és documentació molt tècnica de quins serveis hi ha. D'acord? Us explicarem aquí una mica per sobre cadascun d'ells, però bueno, com veieu, hi ha molts mètodes per accedir, i cadascun d'ells et retorna un tipus d'informació. Per exemple, en aquest cas, en el web service de bus, GetLines, doncs et retorna una llista de línies de bus. GetLines and stops, et retorna per cada línia de bus, et retorna les parades. GetStopTimes, et retorna els horaris de cada línia. GetDirectionShape, et retorna el recorregut perquè tu puguis pintar sobre un mapa a la línia. GetDirectionShape and stops, et retorna el recorregut i les parades, i així anar fent. O sigui, hi ha tot aquest conjunt de funcionalitats. Com funciona això? Vale, aquí es veu relativament poc, però de totes maneres la informació tècnica que hi ha a la documentació és, us dona la URL on està la descripció d'aquest fitxer. Els que sabeu de SWAP, aquí és la direcció de l'WSDL. Llavors, en aquests fitxers, en el protocol SOAP, com funciona? És d'enviar una pregunta, i aquí poses la pregunta, i aquí poses el mètode, GetLines, i el que et retorna és un envelope amb tot això en aquest format. I com veieu, estem consultant el web service de bus, li estem demanant el mètode GetLines, i el que ens està retornant és el conjunt de línies que tenim. És un mestre només de línies, la D20, que amb el nom passeig marítim el que toca, la H16, i aquí tenim tot el conjunt de registre de línies. D'acord? Aquest servei el podem fer per pintar amb un mapa, per fer una app que mostra les línies, podem fer servir per anar a mirar coses. I així tots els mètodes.
Llavors, aquest tenim el de bus, aquestes són les funcions de bus, aquí en la documentació encara explica en més detall cadascun de les funcions de bus. Llavors, funcions de metro. Doncs aquesta, per exemple, hauríem d'agafar aquesta URL que descriu tots aquests serveis, hauríem de posar en el programa que toca, en el llenguatge de programació que feu servir, si és PHP doncs té una manera, si és Java és una altra, si és amb Android, amb la CDK d'Android és una altra, si és amb iOS és una altra, i el que fas, llegir aquest mètode i et genera els mètodes per cridar-los automàticament. D'acord? En aquest cas, en el de metro, doncs les funcions de metro són menys, perquè realment en metro sí que tenim menys funcions, doncs tenim les línies de metro, les seves parades, i aquí et diu el que has de posar. Però si vols filtrar, aquí et diu els paràmetres d'entrada, en aquest cas no n'hi ha, els paràmetres de sortida són el codi de la línia, el número de línia i el nom comercial de la línia. Vale? En aquest cas, la informació, paràmetres d'entrada no n'hi ha i paràmetres de sortida tenim tots aquests. En aquest cas torna a les línies i les parades. Pues, tens el codi de la línia i per cada línia tens el llistat de parades. D'acord? Un altre dels web services en temps real més importants i que la gent té més demanda és aquest. És el servei de l'IBUS. Vale? Aquest servei, que és molt simple, el que ens permet és, donat una parada, ens diu quants minuts triguen en arribar els autobusos que passen per aquella parada. Ara, aquest és un servei que sí que és molt demandat i tenim moltes peticions de moltes empreses que el volen fer servir. Vale? En aquest cas, per exemple, els mètodes diu Get Arrival Times by Stop Code. El que ens donarà és els temps d'arribada dels autobusos pel codi de parada. Li posem el codi de parada que hem pogut obtenir, per exemple, de l'altre web service de totes les parades, el número de prediccions que volem, si volem una predicció per cada autobús on volem més d'una, fins a un màxim em sembla que és de 3, bueno, generalment són 2 si és per defecte, això és un tema d'estadística i això és un tema d'estadística. Llavors, paràmetres de salida, rounded arrival time, és un temps d'espera arrodonit a minuts, que es calcula amb una lògica de la que s'explica a continuació. Llavors hi ha una lògica que t'explica com es calcula aquest temps. D'acord? El tiempo de espera, y aquí es el tiempo de espera, el arrival time es tiempo de espera en segundos. Puede ser nul si no se tiene información. Bueno, llavors, en funció de la informació que et torna, pues has de fer un tractament o un altre. ¿Vale? ¿Y vos funciones? En aquest cas, per exemple, l'altre mètode és dona'm els temps d'arribada per la parada on estic i la línia. És a dir, és com l'altre, però en aquest cas filtro per la línia només que vull obtenir les dades. En aquest cas, doncs, l'arrival times, aquest és un mètode que sí que s'ha de demanar accés sota demanda, perquè és un mètode que et retorna tots els temps de passos, de totes les parades, de totes les línies, de tots els autobusos. Vale? Aquest sí que és un mètode que s'ha de demanar sota demanda per si ho vol fer una aplicació, perquè no es pot consumir de forma molt concurrent. D'acord? Els altres dos mètodes, la informació de l'IBUS s'actualitza cada 30 segons. Però vosaltres podeu fer moltes peticions de forma molt ràpida, de fet moltes apps que hi ha actualment pel carrer fan peticions, bueno, cada cop que un usuari mira fa una petició al servidor, això són milions de peticions al final del mes. Però en aquest sí que retorna tota la informació i aquest sí que no el podem donar en obert. Llavors, un cop tenim l'IBUS, un altre dels serveis també molt demandats, però ara està molt de moda, però al principi no hi havia molta gent que feia, és el servei del Vull Anar. El servei del Vull Anar és un servei de routing, donat un origen i un destí, et calcula la ruta en les diferents modalitats de transport. Diu quin tros has d'anar caminant, fins a quina parada, quina línia has d'agafar, quina línia has de sortir, quin altre tros has de caminar i fins a arribar a la teva destinació. És un servei que avui ofereix a Google Maps i ofereixen quasi totes les apps, però bueno, quan nosaltres vam publicar doncs no ho faria molta gent. I és el mateix servei que veurem després en una aplicació real que tenim nosaltres a TMB. Aquí sí que en aquests mètodes, aquest és una mica més tediós, perquè el que li has de passar són els surs UTMX i els surs UTM, i aquestes són les coordenades en format UTM, que és un format de geolocalització,
que és força específic, i llavors li dones també les destinacions UTMX i UTMI, i el que et fa és, l'altre altres paràmetres, i el que et fa és retornar amb totes aquestes variables. Com veieu, hi ha moltes variables que pots firmar per quina companyia, per quin transport, dona molt de joc aquest. Sí que és veritat que aquest no pots cridar directament a un carrer a un carrer i un número, i com a destí un carrer o un número o un transport, sinó el primer que has de fer és un servei previ que et pugui permetre recuperar aquestes dues coordenades i aquestes dues. I després, un cop les tens tu identificades en la teva aplicació, després crides al servei. D'acord? És com funcionen tots. O sigui, primer has de fer servir, per exemple, un servei del carrerer de Google o de l'ICC, que et geolocalitzi, per exemple, on estàs. I llavors, un cop d'aquest servei, el que et fa és, a partir d'un carrer o a partir d'una posició que tu has marcat en el mapa, et retorna aquestes dades. I llavors tu les fas servir per crear aquest servei. Llavors, sempre són dos passos a un servei d'aquest tipus de routing. D'acord? Bueno, també és força dens el tema del format de sortida, perquè aquí es complica més el tema. Vale? O sigui, just hi ha tres agrupacions, o sigui, el que et fa és agrupar pel tipus de transport, bueno, i després el nombre de ruta, després et ofereix, després ho veurem en una aplicació real, com t'ofereix, però aquest és un sistema bastant més complex, perquè t'ofereix N rutes, o sigui, N alternatives a un mateix origen i destí. Bueno, us volia fer la demo aquí com es carregaven els serveis, però no es veu gaire bé. Vale? Però bueno, el format és el mateix. El format és un swap on li has de passar els paràmetres, són els paràmetres d'entrada, i et retornarà un llistat d'aquest tipus. En format XML, basat en swap. Vale? Llavors, el que intentaré fer, a veure si es veu aquí. Vale? Vale? Per exemple, aquesta és la TMB app, vale, com podria ser la de Moovit, com podria ser CityMapper, com podria ser qualsevol altra aplicació de mòbils, en el que es veu l'aplicació de la crida d'aquests web services. D'acord? CityMapper i tots aquests es demanen les dades a nosaltres. Vale? I nosaltres li passem el GTFS i s'actualitzen de forma setmanal, i Google també. En el cas de l'iBus, sí que el que fan és, des de l'aplicació, ens criden directament al nostre iBus, vale? Perquè l'iBus sí que és en temps real. D'acord? Llavors, aquesta és una aplicació, per exemple, en aquest cas, per mostrar aquesta pantalla on hi ha el llistat de línies, doncs hauríem de fer el guidelines. Vale? I en el guidelines, doncs, és la informació L1, i aquest és el nom del que apareix allà. D'acord? L'altra aplicació és, en el cas de, si anem en el cas de metro, doncs és el mateix. Aquest ha fet una crida, en el cas de bus, aquest és el mateix, hem fet una crida a aquestes línies de bus. En aquest cas, nosaltres, en la nostra TMB app, el que tenim són les alteracions del servei. És un servei que encara no tenim ofertat, o sigui, no el traiem en el servei Open Data, vale? Perquè és un servei que encara no està preparat per poder sortir. Llavors, les alteracions del servei, no, si algú pregunta, no, de moment encara no les oferim, les oferirem més endavant. D'acord? I a més, en el cas de l'iBus, que és el que us comentava, el servei aquest que fa servir molta gent i que realment té moltes aplicacions, doncs es poses el codi de parada, d'acord, l'acceptes, a veure si funcionarà, i et diu, bueno, el que et fa és buscar-te la informació de la parada que ja has obtingut, i et diu la informació que us deia, el temps de pas dels diferents autobusos per aquella parada amb els dos intervals, una a 2 minuts i l'altra a 12, l'altra a 5, l'altra a 6. D'acord? Llavors, per exemple, en aquest cas, que ha agafat la informació d'una parada, també en un dels web service que hem vist abans et dona els horaris. Els horaris per cadascuna d'aquestes línies. Aquesta és una informació que també et podeu obtenir del web service, per cadascuna de les línies. Vale. I aquest, que no es veu gaire bé. Bueno, aquest que no s'acaba de veure bé per la resolució és una altra aplicació, que és el maps.tmb.cat, que també és una aplicació web que tenim nosaltres ofertada, que és com una espècie de Google Maps, però només enfocada en les nostres línies, que el que permet és el mateix. Una de les funcions bàsiques és el servei aquest que us comentava del vull anar. Tu poses un origen, un destí,
I el primer que has d'obtenir d'aquest origen i destí són les coordenades UTM. Un cop tens les coordenades UTM, crides al web service i et fa una crida del recorregut. A veure si en podem fer un. Bueno, no em deixarà perquè no veig els botons. Bueno, no m'ho permet fer perquè no veig amb la resolució, no veig el d'això. Però bueno, aquí seria el mateix. El que estic intentant fer és una cerca del vull anar. Llavors, el primer que faig és, en aquest cas, pregunto per l'adreça i d'aquesta adreça agafo un carreret que pot ser el de Google o pot ser el de l'ICC i el que faig és resoldre les coordenades. Un cop tinc les coordenades, llenço el web service del vull anar i que em donarà la solució final aquí al pintada. D'acord? Llavors, ja per tancar, no sé si ho tinc aquí, no tinc aquí. En el... Bueno, només dir-vos que a nivell d'aplicacions, el que us he comentat abans, o sigui, nosaltres tenim la TMB, tenim el Maps TMB i després tenim la web de TMB on fa servir tots aquests serveis i després tots els altres, CityMappers, Google i tots aquests també ens demanen les dades a nosaltres per fer les seves pròpies aplicacions. D'acord? I bueno, fins aquí una mica la presentació dels web services de TMB en quant als serveis Open Data. Llavors, si teniu alguna pregunta... Potser... No, aquestes són dades que les tenim internes, però de moment encara no estan en la política d'Open Data. D'acord? O sigui, a nivell d'Open Data actualment només tenim aquests serveis que són de cara a l'usuari final. En serveis d'estadística de fluxos de passatge s'ha de fer una petició formal a través del correu, si voleu, es fa una petició formal i es tramita internament al departament corresponent i s'autoritza o no. No totes les peticions s'autoritzen, vale? Perquè aquí ja és un tema de política d'empresa, és un tema també de seguretat a vegades, que depèn de qui pot fer un ús. Llavors s'ha de justificar perquè es vol aquest tipus d'informació i quin ús se li vol donar. Sí que tot això s'està en revisió en quant a quina és la política de treure dades i en 2016 pues, referem al site d'Open Data, oferirem més dades, però actualment encara no, s'ha de fer sota demanda. Sí. Vosaltres esteu en aquest concepte si hi ha els vostres servidors o ho feu des d'altres? No, actualment els servidors són interns de TMB, perquè els backends, per exemple en el de l'IBUS, el backend és directament el sistema de previsions de parades que fan servir en operació, és a dir, l'operació del centre de control d'autobusos, on tenen les pantalles, on saben on està cada autobús, doncs aquesta informació és la que nosaltres ataquem. Vale? Per tant, actualment estan a dins de TMB. En quant a serveis, a futur, estem construint una nova API que sí que ja va, depèn de quins serveis estan a l'exterior i per exemple serveis de oferíem uns serveis de mapes, una cartografia espacial pròpia de TMB que sí que la penjarem a Amazon o la penjarem en un CDN que ens permeti distribuir i escalar el contingut d'aquest tipus. Però bueno, és una informació molt dinàmica que va bastant a l'origen. Vale, que no hi ha capes de... No és com l'Ajuntament que té un dataset i el publica i el distribueix, o el publica en un servidor, sinó aquí la informació és en temps real. Llavors has d'anar, no pots fer més capes, has d'anar sempre a això. Sí que és important el de la tecnologia. Actualment estem al SOAP, però l'any que ve tindrem una API REST, amb autenticació, basada en tokens, que les tecnologies avancen una mica més ràpid i nosaltres encara estem aquí. D'acord? ¿Puede tener acceso a la información del SAE o no? Esto es el... ¿Solamente el IBUS? El IBUS es el SAE, sí. Bueno, es el motor de previsiones del SAE, sí. Pero no se publica por seguridad actualmente la información de la posición de los autobuses en tiempo real. Esta es una información que de momento solo... ¿Te refieres al SAE de...? ¿Una autorización, digamos? No, ni bajo autorización. Este es un sistema que todavía está restringido solo al uso interno. ¿Vale? ¿Te refieres al SAE, el Servicio de Ayudas a la Explotación? Sí, sí. Sí, sí. Vale, vale. Sí, sí, esta información de momento es de carácter solamente operativo, puramente operativo. No, porque está en debate de que a nivel de seguridad, ¿qué puede impactar si... A ver, a través del IBUS tú puedes sacar dónde están los autobuses, sí. Pero no puedes saber cuáles, ¿vale? Es un poco... Es algo que se tiene que tratar. Pero bueno, de momento el IBUS es un motor que hay de previsiones que funciona en paralelo al SAE, o funciona, se nutre del SAE, pero el SAE es el SAE, ahí ya es más difícil
poner un pie. Y además en peticiones en tiempo real. ¿Vale? Toda la información que sale de aquí se publica de aquí, de autobuses se publica del SAE, ¿eh? Es puramente del SAE. Por eso estoy diciendo que el GDFS se genera semanalmente, quiere decir que se coge la información que hay en el SAE y se publica. Es decir, no engañamos, o sea, es lo que hay en el que usamos nosotros para operar las líneas. ¿De acuerdo? ¿Y cuando decidí utilizar GDFS, quines opcions tenia? Bueno, quan es va començar tot el tema d'això hi havia relativament poques. ¿Vale? Actualment fem servir GDFS per històric, però estem muntant un sistema que es diu B-Transit, que està basat en més estàndards i que permet l'exportació de tota aquesta informació en diferents formats, és agnòstic. ¿Vale? Però actualment encara, a data d'avui, nosaltres el generem el GTFS, que no el fem servir nosaltres per operar, eh? Que només el generem per publicar la informació, perquè és un format bàsicament per fer servir en webs, no és un format per operar. Però sí que a futur publicarem altres formats. No... Existeixen? Sí, existeixen. De fet, aquest és un format, diguem, que és de Google, que està obert, però hi ha altres formats molt més rics i molt més... Bueno, s'ha ido. Existeixen uns formats molt més rics i molt més oberts, que no pas el de Google, perquè el de Google és molt tancat i s'ho fan venir bé sempre per ells. ¿Vale? Llavors sempre has de treballar allà. Llavors, per exemple, per temes de temps real, al Google no li pots passar quant temps queda perquè arribi un autobús a una parada. Amb el Google li has de dir, según lo que te había dicho, ahora te lo cambio y te digo que ahora va a venir. Llavors ell genera una alteració per darrere i t'informa, bueno, és un bon part, el GTFS. Llavors, però nosaltres internament no treballem amb aquest format. ¿Tiempo de recorrido? En el Bullan A te saca el tiempo de... No te saca. No te saca porque es dinámico esto. Es dinámico en función del tráfico, de la hora, de... Vale, pero no es un servicio, en la base de datos de previsiones lo que hace es intentar extrapolar cuánto va a tardar en llegar, pero una estadística de lo que tarda un autobús de una parada a otra no está. No está. Está en el horario, en la base, bueno, en los sistemas de horario está el teórico. Sí, puede ser. O sea, es el teórico. Es que no se utilizan los datos de, por ejemplo, el sistema de tránsito. No se usa. El motor de previsión lo que hace es, en función de la hora del día, no sé qué, te prevé cuánto va a tardar. Es decir, no tarda lo mismo un autobús en diagonal en hacer una parada en un lunes a primera hora en hacerla en un domingo. Y luego esto lo tiene en cuenta la base de datos de previsiones. ¿De acuerdo? No es una... O sea, cuando te... ¿La base de datos de previsiones? Ese está al lado del SAE. Vale. Es el IBUS. O sea, el IBUS. Claro, te dice cuánto tiempo queda. O sea, lo que hace él es, pides para esta parada, tira para atrás, donde coloca el autobús donde está, y te dice, por la colocación y la distancia que queda, ¿vale? Te digo, en función del día, del histórico de días, de lo que ha tardado, sí. Va aprendiendo solo, te hace un cálculo, lo más aproximado posible, de cuánto queda. De un trayecto entero, lo que te hace es el Bullan A. En el Bullan A te dice cuánto tardas en cada tramo, y te da una estimación total de lo que tardará tu trayecto calculado. ¿Y, por ejemplo, Google Maps solicita el routing? No, el routing lo hace él. Google Maps... ¿Eh? No, bueno, ya, pero es por... Bueno, a veces porque carga, él nos pide la información semanalmente y luego él la carga y tarda igual una semana en cargarla. Es decir, entre que se ha publicado y si la han cargado ellos, Google, igual tardan 2 semanas. Y luego puede ser que la información de paradas no la tengan actualizada. Ni nosotros ni de los otros operadores, ¿eh? Que los otros operadores también le mandan información cada X. ¿Vale? Nosotros solo tenemos información de las líneas operadas por TMB y algunas más. Vale. Entonces, si yo voy a preguntar, ¿las líneas operadas para otras? Sí. A las líneas operadas... Nosotros son como una mica... Bueno, son operadores, pero después hay autobuses que van a trabajar... Nosaltres som operadors a les línies de TMB. Les línies que no són de TMB no tenim informació i ja t'has d'anar als web service de l'AMB. ¿Y qué tal están ellos? ¿El qué? Luego no los de l'AMB? Sí. Bien, está muy bien, sí. Tienen un portal Open Data donde también lo podéis ver y realmente tiene mucho detalle de información. También, por ejemplo, el IBUS, puede hacerlo en
Pero el IBUS, sí, pero el IBUS lo que hacen ellos es llamarnos a nosotros para nuestras líneas y en las suyas, que son el resto, lo tratan en su SAE. Bueno, sí, pero al final... ¿Qué información está, no? Sí, sí, podrías ir a la AMB y ofrecen estos servicios. Sí, sí, la calidad del IBUS es la misma que la nuestra. Bueno, porque es la nuestra. Pues, no. De nosotros, ahí no te puedo dar datos. Sí, está, yo creo que está bien, ¿eh? No, no, bien, no, bien, porque tiene una aplicación AMB que se llama TempsBus, que la, también es muy, muy famosa, que la usa bastante gente, y esa te da las previsiones del tiempo de parada. Es el IBUS, pero a través de su SAE. ¿Vale? Y la nuestra parte a través del nuestro. ¿Vale? Es una amalgama aquí. Bien hecha. Sí, sí, bien hecha, sí. Bien resuelta, bien resuelta. Bueno. ¿Una pregunta más? Bueno. Bueno, bueno. Muchas gracias. Hola, yo soy Celia Barca, soy gestora de proyectos en Cellnext Telecom y trabajo especialmente en proyectos relacionados con las Smart Cities. También soy miembro del equipo de World Package 4 del proyecto eCity, que se encarga principalmente de la integración de la plataforma eCity, que es básicamente lo que vamos a presentar hoy. Hemos estructurado el índice en 4 puntos básicos, que son primero una introducción donde se explicará qué es eCity y la plataforma, los sistemas que a día de hoy tenemos integrados, el portal de desarrolladores que os enseñaremos para que podáis utilizar y después haremos una pequeña demo de este mismo portal. En primer lugar, eCity es un proyecto europeo de I+D cuya meta principal es el cambio en la utilización de infraestructuras públicas. Esto se hace mediante la apertura de bienes e infraestructuras públicas que sean de interés para terceras personas, de manera que la ciudad y los ciudadanos, que son los usuarios finales de esta plataforma, puedan recoger estos datos y usarlos bien para su propio uso tal cual lo reciben, o bien para ajustarlos a sus propias necesidades mediante la creación de servicios adicionales. Esto se consigue mediante la plataforma eCity, que es esta que podéis ver aquí desglosada en módulos, cuyo principal objetivo es ofrecer los servicios a ciudadanos a través de una App Store abierta de ciudad, poder gestionar las infraestructuras abiertas y los servicios de interés público, y preservar la prestación de estos servicios públicos mediante la continua integración de infraestructuras nuevas. La plataforma básicamente consta de los siguientes módulos, donde aquí en la parte de red estarían ubicadas las infraestructuras. Entendemos infraestructura por cualquier web service, API, base de datos o fuente de información a la que podamos conectarnos y recoger datos. Estos datos se recogen por la plataforma y nosotros lo que hacemos es traducirlos, homogeneizarlos, almacenarlos y publicarlos a través de web services. Y esa información la ofrecemos a través de unos portales que enseñaremos posteriormente a los usuarios. Los sistemas que a día de hoy tenemos integrados son de varios ámbitos. Aquí podéis ver unos cuantos que pasan por datos de agenda, datos de tráfico, de medio ambiente, de aparcamiento, de transporte público, de elementos de sensórica, eventos, seguimiento de wifi y sistemas de quejas y sugerencias. A continuación, en la siguiente diapositiva, podréis ver de las ciudades de que disponemos datos, qué infraestructuras tenemos concretamente. Por ejemplo, aquí lo que tenemos son los usuarios externos que acceden al portal, que estaría ejemplificado por esto, y donde harían las llamadas. Este es un portal centralizador en el que el usuario puede acceder y hacer llamadas directamente contra el gateway, que es este elemento de aquí. De manera que para el usuario, a partir de aquí, todo esto es transparente. Simplemente hace sus llamadas al servicio web, al portal web, perdón, y esas llamadas se trasladan al gateway, que es el que realiza las acciones. Aquí, como podéis ver, hay dos tipos de APIs. Una que es esta de aquí, que es la API 3.11, que está basada en el estándar 3.11. Esto es porque hay diferentes sistemas, que son los de quejas y sugerencias, que aparte de recoger información, requieren que el usuario pueda publicar información en ellos. Es decir, ir por la calle y decir, mira, he visto un contenedor que está roto, o una papelera que está en el suelo, o que está demasiado llena.
hacerle una foto y decir, mira, estoy en la calle tal, con estas coordenadas y abro esta incidencia. De esta manera las ciudades lo reciben y pueden o no implementar acciones al respecto. Y después tenemos la API de eCity, del que cuelgan todo el resto de sistemas, que es únicamente para recoger datos. Aquí tenemos, no sé si se ve excesivamente bien, pero tenemos varias ciudades integradas, entre ellas Lamia, Zaragoza, Barcelona, Génova, Bolonia, Londres y Cornellá. Y para cada una de las ciudades tenemos distintos sistemas de información. Por ejemplo, para el caso de Barcelona, tenemos 4, además de IRIS, que es el sistema de quejas y sugerencias que tiene el ayuntamiento, que básicamente abarcan información sensórica y la guía de la agenda de Barcelona y la guía de equipamientos. Por parte de Génova, tenemos integradas 10 infraestructuras que pasan desde información sobre el transporte público de la ciudad, información sobre Wi-Fi, sensórica, cámaras de tráfico, etc. Después de Bolonia tenemos 5 integradas que pasan por información meteorológica, información sobre el tráfico, información sobre Wi-Fi. De Londres, que tenemos 3 infraestructuras integradas, de la que se recoge información sobre eventos, sobre la calidad del aire de la ciudad y sobre cómo moverse en transporte público por la ciudad de Londres. Es como un Booyah que comentaba antes mi compañera, donde tú indicas un punto en el que estás y dices, vale, quiero ir de aquí a aquí. ¿Qué cojo? ¿Cuánto tarda? ¿Cuándo me llega? ¿A qué hora viene el bus? Etcétera. Y finalmente la agenda de Cornellá, que es una agenda de eventos del ayuntamiento. En el portal de desarrolladores, que es desde donde los usuarios pueden acceder a esta infraestructura, es básicamente esta apariencia. Está publicada en internet y puede ser accesible para los usuarios externos, aunque no estén autenticados. La diferencia entre estar autenticado y no es que si estás autenticado tienes acceso a hacer llamadas con la API. Porque al autenticarte, lo que haces es, con tu usuario y contraseña se genera un token. Y con ese token es con el que realmente puedes hacer consultas y obtener la información de que dispone la plataforma de eCity. Este portal, en la parte pública, tiene también una serie de documentación cuyo objetivo es intentar ayudar a los usuarios o futuros usuarios a poder usar tanto la aplicación como el portal y las distintas APIs. Después lo veremos en profundidad cuando hagamos la demo. Después tenemos, de las dos APIs que hemos comentado, una es la 3.11, que es la de quejas y sugerencias, que alberga los sistemas que a día de hoy tenemos implementados, que son IRIS de Barcelona, Lamia y Zaragoza. Aquí tenéis un ejemplo. Estas son una serie de llamadas que se han implementado dentro del portal, de manera que el usuario, simplemente sin tener conocimientos de programación, pueda llegar a obtener información de estos datos. Y este es uno de los formularios que hemos implementado para hacer, por ejemplo, un post de una queja o de una sugerencia. Aquí está la API de eCity, que es la que alberga el resto de sistemas. Y de la misma manera que para la API 3.11, lo que hemos hecho es generar una serie de llamadas que permiten al usuario poder ejecutarlas sin tener conocimientos de programación. Esta, además, tiene una serie de filtros, que aquí creo que no se ven demasiado bien, pero que el usuario puede poner los filtros aquí y obtener información filtrada sobre la llamada que ha ejecutado. Y finalmente, haremos una pequeña demo que abarcará primero un acceso al portal de desarrolladores, la visualización de lo que contiene la parte pública, un proceso de registro para que podáis registraros aquellos que estáis interesados en ello y una pequeña demo sobre cómo se utiliza la API 3.11 y la API de eCity, además del gateway. Vale. Entonces, para acceder al portal de eCity debéis conectaros a internet y poner la siguiente dirección. Que es eCity-devp.ecityproject.com. Aquí, como veis, aparece el portal que hemos visto antes en las transparencias y aquí podéis ver la parte de documentación que hemos visto, que está indexada. Aquí, por ejemplo, puedes ver la guía de developers de eCity, donde tienes toda la documentación al respecto sobre cómo utilizarlo, la documentación sobre la API de eCity,
donde también tienes información sobre los métodos, la información disponible, qué podemos obtener, qué no, cómo preguntar. Lo mismo para la API 3.11 y para otros procedimientos que se llevan a cabo dentro del portal, como puede ser, por ejemplo, el proceso de registro, para que podáis registraros adecuadamente, cómo se registra o se hace una propuesta de aplicación o cómo usar una API, por ejemplo. Después tenéis la parte de sistemas de información, donde lo que os muestra son todos los sistemas que a día de hoy tenemos integrados. Actualmente tenemos un total de 27 repartidos en las distintas ciudades. Para tener información sobre cada uno de estos sistemas, podéis acceder al menú de la izquierda, donde tenéis todas las ciudades. Entonces, si por ejemplo vamos a Barcelona, podemos ver todas las infraestructuras que a día de hoy están dadas de alta en Barcelona, que son Sentilo, Smart Citizen, Iris, etc. Entonces, en cada una de estas infraestructuras, lo que te muestra es su nombre, su descripción, las limitaciones que tiene este servicio que se proporciona, los detalles, y normalmente para no colapsar el portal lo que se hace es poner un enlace externo a más detalle de la infraestructura, si alguien quiere conocerla, y los datos que se pueden obtener de esta infraestructura. En este caso, Sentilo, como veis, es un sistema de información orientado a sensórica, que lo que tiene son información de distintos tipos de sensores de la ciudad de Barcelona. Y finalmente, dentro de Resources, lo que tenéis son, aquí en Code Samples, una muestra de cómo hacer distintas llamadas en distintos lenguajes dentro de la aplicación de eCity. Por ejemplo, listar todas las ciudades de las que actualmente tenemos integradas, con lenguaje PHP, su pregunta y la respuesta que obtendríais. Describir los dispositivos que tiene una ciudad, para ver las propiedades que tiene cada uno de los dispositivos. En versión Java tenéis la pregunta en Python y la respuesta a obtener. Y finalmente, para obtener la lista de observaciones de un dispositivo concreto, en formato C, con su pregunta y su respuesta. Estos son ejemplos que, bueno, los hemos puesto ahí porque creemos que pueden ayudar a los developers, sobre todo al inicio del uso de la aplicación. Después tenemos una App Gallery, que lo que tiene son algunas de las aplicaciones que se han desarrollado para eCity y con los datos de eCity. ¿Vale? Si os fijáis, aquí se suben una serie de aplicaciones que se han sido validadas previamente, donde se incluye la versión, su nombre, a qué categoría pertenece, si es de movilidad, si es de ciudadanía, si es de medio ambiente, una pequeña descripción y un link a más información adicional junto con un link para descargarse esta aplicación y unas capturas de pantalla. Bueno, como veis, como eCity tiene bastante información de tipologías muy diversas, las aplicaciones son bastante distintas entre sí. Vale. Y ahora, ¿cómo acceder a la parte privada? Para acceder a la parte privada, vosotros, si quisieseis hacer ahora, por ejemplo, una llamada a la API de eCity, os aparecería esto, pero a la que intentaseis ejecutar una llamada, te aparecería directamente que te autenticaras, porque no tienes ese token que te permite acceder a esta información. Entonces, para registrarnos, tenemos que rellenar el formulario de registro, donde lo que te piden son una serie de datos básicos, como el nombre, el apellido, ¿vale? Aceptáis las condiciones de uso, ponéis el nombre de vuestra organización, la clasificación de vuestra organización, si queréis o no ser miembros del SIG, que es el grupo de interés que tiene eCity, el rango de edad que tenéis y si accedéis por hobby o por trabajo. Y finalmente aquí, vosotros podríais finalizar el registro en el apartado anterior,
pero aquí podéis dar de alta vuestra aplicación y hacer una propuesta de aplicación, que es la que os proporcionará realmente el token. Si vosotros aquí creáis una aplicación, seleccionáis sobre qué plataforma vais a desarrollar, ponéis una pequeña descripción. Y seleccionáis la API a la que vosotros queréis atacar, o bien a la API 3.11 o bien a la API Explorer de eCity. Y esto os proporcionará los tokens necesarios. Aceptáis los términos y condiciones y ya podréis registraros. Cuando os registráis os aparece un pop-up que dice que vuestro registro está pendiente. Entonces, los administradores de la aplicación lo aprueban y posteriormente os llega un correo automático diciendo que ya podéis acceder correctamente a eCity. Ahora voy a acceder con un usuario administrador para que veáis realmente que el proceso se lleva a cabo. Y como veis, yo tengo aquí mi cuenta pendiente, que es la que me he creado ahora, que puedo aprobar o rechazar como administrador. Y mi aplicación, que es esta de aquí. Entonces, cuando a mí me la aprueban, yo recibo el token. Entonces, para hacer llamadas a eCity, lo que tenemos que seleccionar es eCity API Explorer y aquí seleccionar vuestra API y seleccionar el nivel de autenticación de API Key. Esto, como veis, os da automáticamente un API Key que será vuestro token. Entonces, una vez hecho esto, lo que podéis hacer es ejecutar llamadas directamente. Por ejemplo, esta de aquí lo que te permite es listar todas las ciudades que tienes en ese momento. Si no pones ningún parámetro en los filtros, te listará automáticamente todas las ciudades. Y aquí, como veis, tenemos las ciudades integradas. Londres, Barcelona, Génova, Bolonia, Avergis y Cornellá. Si vosotros ejecutáis un filtro, por ejemplo, le ponéis una G al nombre de la ciudad, lo que hace es filtraros la respuesta y os muestra solo Génova y Bolonia. Desde aquí podéis hacer, por ejemplo, y decir, vale, yo quiero ver todas las infraestructuras que tiene la ciudad de Génova. Cojo el City ID de Génova, que es el 8, y me voy aquí a la llamada de infraestructuras. Indico mi City ID y ejecuto la llamada. Esto lo que me da es todas las infraestructuras que están asociadas a Génova, ¿vale? Así como sus propiedades básicas. Pues Station, Citizen Desk, Traffic Cameras, etc. Para ver información más detallada sobre una infraestructura en concreto, podemos coger, por ejemplo, Weather Stations de Génova, que tiene el ID 18. Nos vamos a ver los dispositivos y ponemos el ID de la infraestructura, que en nuestro caso era el 18, para poder visualizar todos los dispositivos que tiene dadas de alta esta infraestructura. En este caso, como veis, es una infraestructura de información meteorológica. Te proporciona datos de humedad, de velocidad del viento, de temperatura, de presión, etc. Para poder ver las medidas que se obtienen para cada uno de los sensores o elementos, lo que podéis hacer es coger el Device ID, que en este caso es el 957, y venir aquí a ver las observaciones. Indicáis vuestro ID, que es el 957, la propiedad, que la propiedad la obtenéis de aquí. ¿Veis esto que empieza por URN 2? Son todas las propiedades que tienen los elementos. Aquí, por ejemplo, cogeremos Humidity. E indicaremos el número de observaciones que queremos obtener. En este caso, una. Bueno, la velocidad del portal depende de la velocidad de Internet. Eso es también. Me está yendo muy lento, sí, sí. Bueno, y aquí tenéis la observación obtenida para ese sensor, la última que tiene almacenada, que es un 69% de humedad. Para intentar evitar
la lentitud de este del portal, ya sea por internet o bien por limitaciones del propio portal al intentar mostrar mucha información, porque tiene que maquetar mucha cantidad de información, lo que se puede hacer es atacar directamente al gateway. ¿Cómo se ataca al gateway? Si os fijáis aquí, tenéis una parte que es query y otra que es response, ¿vale? Response es esto que estamos viendo aquí. Si seleccionáis query, veis la llamada que se está ejecutando. Si os fijáis, es eCity Gateway, que es el gateway de eCity, y la llamada que hace. Aquí podéis seleccionar el lenguaje en el que queréis ver esta llamada. Por ejemplo, seleccionamos curl y cogemos la llamada completa. Y al ejecutarlo, lo que haces es atacar directamente al gateway y mostrar la misma información. Pues ahí también va. El gateway es rápido. Bueno, el gateway es rápido, no sé por qué está mostrando esto, pero. No está bien hecha la query. Ya, pero me extraña porque hemos perdido acceso a internet. Pues no. Pues sí que lo parece. No permite son llamadas al gateway. No permite ya. Vale. Bueno, pues si ejecutáis estas llamadas en el gateway son bastante más rápidas a pesar de que este ordenador no nos permite acceder al gateway. ¿Qué más podéis hacer? Tenemos esta función, por ejemplo, que es la función radius, donde lo que puedes hacer es indicar una longitud y una latitud y una distancia de radio. Entonces lo que haces es decir, vale, quiero saber desde esta coordenada qué sensores hay a mi alrededor o qué elementos hay a mi alrededor, a un radio de 50 metros, 100 metros, 200, los que vosotros indiquéis. Entonces, si cogéis, por ejemplo, este mismo que hemos cogido antes, que es el 957, podemos coger la longitud y la latitud. Indicar el radio. Y lo que veis son los sensores que están en ese radio. Y os indica también la distancia a la que están del punto que vosotros habéis marcado. Este, por ejemplo, está a 16 km con 35, este, por ejemplo, a 1,43, el siguiente a 2, etc. Después, respecto al API 3.11, de la que hemos hablado anteriormente, esta, recordad, que es la de quejas y sugerencias. Aquí tenemos que seleccionar también un API key, de la misma manera que en el otro. Y lo que es recomendable es, para hacer POS, utilizar un formulario. Estos formularios los tenemos nosotros y os los podemos facilitar si nos escribís un correo, porque facilita bastante el tema de hacer POS. Entonces, lo que podemos hacer aquí, este es el formulario, es, aquí escogerías a cuál de los sistemas de información atacar, si a Barcelona, a Lamia, a Zaragoza, etc. La longitud y la latitud, donde está la incidencia. Tu incidencia, que puede ser, pues yo que sé, la calle Mallorca 203. Tu nombre. Tu número de teléfono. Y vuestra incidencia, pues no sé. Incendio en Colsero. Y enviar. Entonces este formulario se envía automáticamente a la infraestructura y os genera un número a partir del cual vosotros vais a poder realizar la búsqueda de esta incidencia. Empiezo a pensar, no hay internet, ¿eh? No tenemos internet. ¿Qué? Sí, pero esto está atacando a la infraestructura por internet. Es un formulario creado desde local, pero que ataca la infraestructura a través de internet. Sí, el puerto está atacando al gateway. Al gateway, pero claro. Ha atacado el 80, el internet de aquí lo capa.
Pues... Bueno, esto te genera una información donde te dice, vale, hemos generado correctamente tu incidencia, que tiene el número tal. Y con ese número vosotros podéis ir aquí y escogerlo. No sé si existirá... Es que claro, no tengo ni idea de si existirá, pero... Vale, me selecciona una API aquí. Muy bien, muy bien. Aquí igual que en la API de eCity, tenéis que seleccionar vuestra API key para que os dé un token, si no, no funciona. Esto es igual para las dos. Vale, y hemos tenido suerte y existe una incidencia que tiene ese número. Y aquí lo que te hace es ocultarte la información personal tuya que has usado para abrir la incidencia, que es tu nombre, tus apellidos y tu teléfono móvil, pero sí que te muestra la información de la descripción. El estado en el que está, si está pendiente de validación, si está cerrada, si todavía está abierta. Y básicamente la hora a la que se abrió y la hora a la que ha recibido la última actualización. Y más o menos creo que esta es... No sé si tenéis alguna pregunta sobre cómo se utiliza eCity o sobre eCity o la plataforma. Ah, podéis escribir... Si tenéis cualquier tipo de duda... Podéis escribir a este correo de aquí, que es el que aparece en la home, que es el de developers@ecityproject.com. Y básicamente, si no tenéis ninguna pregunta, hasta aquí la demo. ¿Qué, perdona? ¿Estás integrado en algún proyecto más grande o más...? ¿Como Avertis o como qué exactamente? Como eCity. O sea, eCity es un proyecto europeo que nace de todos estos partners. Este proyecto concretamente lo lidera el Ayuntamiento de Barcelona y nosotros participamos en él como partner técnico. Celnex como tal sí que está en varios proyectos, igual que LIMI, igual que cualquiera de estas empresas que veis aquí, de magnitudes iguales, más pequeñas o mayores incluso que el proyecto de eCity. Bueno, al final aquí el número de servicios va en función de las infraestructuras que cada ciudad quiera abrir. Por ejemplo, ahora de Barcelona tenemos pendientes de integrar dos más, con lo cual en función de la rapidez con la que van abriendo infraestructuras cada una de las ciudades, nosotros vamos integrando. También se respeta un orden, como Barcelona es la entidad que lidera el proyecto, les da prioridad al resto de ciudades, de manera que ella va integrando más tarde. En la parte sensórica, por ejemplo, Sentilo sí que agrupa sensores de parking, de medio ambiente, de temperatura. Y en cambio, las otras ciudades sí que es cierto que tienen una infraestructura que es sensores de medio ambiente, sensores de parking, sensores de tal. Y sí que los separan por distintos ámbitos. Barcelona lo que ha hecho es crear Sentilo. ¿Los sensores de parking son solo parking públicos en calle o son cosas acá? Sí, sí, sí. Son parking públicos y también hay algunos en parkings privados, como es en el caso de Avertis. En Avertis sí que tenemos algunos sensores que están directamente en parking privado. Entonces están sobre la plaza y te indica si está libre o ocupada la plaza, de manera que puedes hacer un control de la ocupación de plazas. ¿Y Barcelona está en toda Barcelona o solamente...? No, solo en zonas determinadas. Ahora se están empezando a desplegar más, pero solo están en zonas determinadas de momento. Básicamente lo que es Cosmos. ¿Y previsión para el resto de...? Eso sí, eso Barcelona. Eso ya. Y si Barcelona está como impulsando esto, ¿por qué se centra más, por ejemplo, en Génova o Londres o Bolonia, que fue la otra, que no, por ejemplo, las ciudades aquí cercanas? Porque es un proyecto europeo, como tal, y hay que haber diferentes ciudades de Europa, no solo Vale. O sea, con su visión europea. Sí, un proyecto europeo tiene que haber. Cuatro. Como mínimo cuatro y además norte, sur, entre comillas, este y oeste. En el caso, son, digamos que todas las ciudades son miembros del consorcio y todas tienen que integrar sistemas de información. De hecho, las otras que son Cornellá y Zaragoza se han adherido al proyecto, aunque inicialmente no estaban, a base de ellos y tal. ¿Quién dice que llama a quién? ¿Barcelona, a la ciudad, las ciudades a Barcelona? Depende.
Dependiendo del caso. ¿Quién es el que quiera implementar el ICD en su ciudad? ¿Quién hace la comunicación del proyecto? Si un proyecto europeo es que alguien decide hacer un proyecto y busca el consorcio de otros partners que estén de acuerdo en hacer ese proyecto. En este caso empezó el proyecto a raíz del Ayuntamiento y de Abertis, o del de Exaura, y buscó otros partners que estuvieran de acuerdo en hacer ese proyecto. Cuando se decidió, pues Génova, Bolonia, Londres, Cisco. ¿Y se ha contabilizado, por ejemplo, qué inversión necesita una ciudad para poder implementar esto? ¿O? Eso forma parte de otro work package, digamos, que es el work package 7, no te explico. Lo que pasa es que esa información todavía se tiene que entregar en la próxima reunión, hasta que no se consolide toda esa parte. O sea, es la siguiente fase del proyecto. Sí. Claro, tú piensas que esto es un proyecto de I+D. Sí. ¿Vale? Con lo cual, lo que estás haciendo es pones una tecnología para comprobar que realmente puedes administrar todos estos sistemas de información de cara al público. Por un lado estás acercando todos los sistemas de información al ciudadano, que es el objetivo principal del I+D, y luego se tiene que comprobar que todo esto se puede mantener, que sea sostenible para las empresas y para las propias ciudades. Piensa que los ayuntamientos, tanto Barcelona como cualquiera, que me también te lo dirá, tienen unas luchas internas muy grandes para abrir sistemas de información hacia afuera. O sea, lo que te explicaban antes es precisamente es que no es fácil coger a los responsables de los sistemas de información y convencerles de que tienen que abrir ese sistema hacia afuera. Es muy complicado. Tienes temas de seguridad, temas de posibles bloqueos en el sistema. Eso es una guerra propia de los ayuntamientos que tienen que irse modernizando. Bien, la gracia de Kitty es que intenta, digamos, acercarlo todos de la misma forma. Se acerca a cada uno de los ayuntamientos, a los sistemas de información, les ayuda a abrir el sistema y llegan hacia el usuario todos de la misma forma. ¿Vale? Esa es la idea un poco de Isita. ¿Cuánto tiempo tiene? Ahora sí, estamos en el tercer año. Vale. De proyecto. Pues primero hubo una fase de conceptualización. ¿Y de que está en funcionamiento? ¿El portal? Sí. La plataforma lleva 2 años. Y el portal año y medio lleva, ¿no? Sí. ¿Y cómo se integra el ICT dentro del proyecto de Open Data y de Smart City? Porque parece que está hablando de cosas distintas. En la arquitectura. Hablo con la nomenclatura, o sea, la marca acaba teniendo 3 marcas distintas. Una marca global que es Smart City, que al final no tengo nada claro qué es, porque hay todo un montón de cosas digitales que no pierdes. Pero si ves, no sé si vos lo actuás o no, la arquitectura Smart City aparece en las diferentes cajitas, en las Open Data y en los Open City. No lo explico la arquitectura, pero estamos relacionados y tenemos, digamos, que mostrarlo. Sí, porque si los fuera de la pero si todos son datos, ¿qué me estás diciendo que hay es que no todos son datos? Esto no son solo datos. Es información. Bueno, y una vía bueno, de... Y si quieres, podemos diferenciar qué son datos y qué es información. Porque aquí, como ha explicado Celia, aquí entras en la funcionalidad de los sistemas de información. No se trata solo de si algo es blanco o negro, sino de cambiar de color, entre comillas. O sea, un ejemplo que siempre ponemos es... las pilonas. En un servicio Open Data podrías saber si una pilona o una barrera está abierta o cerrada. Vale. Mediante el City puedes abrir y cerrar, pero lo mismo. La capacidad está. Otra cosa es que... Ya. No es lo mismo, ¿no? Sí, claro, es que ahí se cuenta de seguridad, porque si estamos hablando de todos los... O sea, ya te entiendo la diferencia. O sea, este más funcional. O sea, piensa que algún sistema de... Entonces, ahí sí que no solamente son datos, sino es que es una herramienta funcional. Es una capa de acceso. Piensa que estamos haciendo un piloto, de hecho, que sea, digamos, tiene interés en participar en ICT también. ¿Vale? Sea. Sí. Ahí es que les gustaría, idealmente. Oye, ábreme los semáforos, aunque sea para mí, para yo saber si están abiertos o cerrados. Es un sistema de información como cualquier otro. ¿Vale? Sí. Claro. No, quiero decir, no es verdad. Como sistema, sí, es un sistema. Evidentemente, tiene unas connotaciones de seguridad muy heavy. Claro. Eso, dentro del ayuntamiento, mueve muchas cosas. Es muy difícil abrir eso. Pero la voluntad, al final, en un futuro ideal, es que el usuario, y hablo de los ciudadanos, tengan acceso a la mayor cantidad de información posible que el ayuntamiento y los ayuntamientos están adquiriendo. Sí, es que se tiene que tener acceso a la información y que les den la capacidad de alterar las funciones de ya. Abrir y cerrar. Por eso cuando propones
algo para desarrollar en ICIPI, tienes que tener la aprobación de quien está detrás a tu propuesta. O sea, si tú propones, voy a modificar todos los semáforos, te diríamos que no. Si tú propones, no sé, que sea una cosa un poco más sensata, pues te diríamos. Porque te diríamos no somos nosotros, es los responsables del sistema de información. Imagínate que yo cojo y pongo una serie de carteles lumínicos en la ciudad, ¿vale? Y quiero proporcionar la capacidad a usuarios o clientes de que cambien cosas en ese cartel. Imagínate, ¿vale? Lo pueden hacer a través de ICIPI. La diferencia es que tú lo estás viendo desde el punto de vista del desarrollador y no solo siempre se tiene que conectar desarrolladores. Hay desarrolladores, digamos, particulares y luego hay empresas que quieren utilizar los servicios del ayuntamiento para utilizar ese sistema de información. Funciona igual, el procedimiento es exactamente el mismo. Hacen una petición, les aprueban una aplicación, les ofrecen un token y es más, nosotros, desde ICIPI, si vemos que se está haciendo un mal uso de ese token, podemos cerrarle el acceso a esa aplicación, a esos sistemas de información. ¿Vale? Piensa que esto también utiliza, o sea, funciona del prestador. Podemos coger y decirle que esta aplicación con este token, la que he hecho tú, por ejemplo, solamente la puedes utilizar de lunes a viernes. Y el fin de semana no la puedes utilizar. ¿Y cuántos tokens están operativos ahora mismo? ¿Cuántas? O sea, ¿qué tanto uso hay de la plataforma? Tokens proporcionados debe haber unos 300, hay unos 300 y algo. Hay gente que tiene capacidad para hacerlo. ¿Y cuántos eran previstos? ¿Cuántos hay previstos? Sí. ¿No? Eso de momento es ilimitado hasta que no, no hay nada previsto. No, no. Eso es I más D, ¿eh? O sea, sí, sí. Sí, porque en principio se puede evaluar el proyecto de moneda. Sí, por la cantidad de tokens que recibe el portal. Es decir, si este portal se hizo para que el ciudadano participe y ahí colabore y haga toda la bueno, de historia. Bueno, bueno, hay que diferenciar como... ciudadano y desarrollador, ¿eh? La idea es que los ciudadanos tengan acceso a la información, que los usuarios y ciudadanos lo hacen a través de apps. Las apps las hacen los desarrolladores. Pero el ICIPI está pensada para desarrolladores. Está pensado para acercar los sistemas de información hacia afuera. Entonces, desarrolladores, ya sean empresas privadas, públicas o personas como tú o como yo, que desarrollen una aplicación, pero la aplicación al final, ¿quién la va a utilizar? Sí, el usuario. Y seguramente el desarrollador puede ganar dinero desarrollando un servicio que facilite algo al usuario utilizando un sistema de información propio del ayuntamiento. Eso no, nadie se mete. Vale. Yo tengo un breve pregunta, Sèlvia. Sí. Quants diners heu aixecat a la Unió Europea, que són els meus impostos? Quina data s'acaba aquest projecte que vol dir que es parlen tots aquests serveis? S'acaba el desembre. De fet, el novembre d'aquest any. D'aquest any? A finals de novembre d'aquest any. Què farem? Bueno, s'està avaluant si el que es farà serà donar-li continuïtat al projecte, amb un projecte que es dirà ICIPI 2, o bé es tancarà el projecte, però això s'està avaluant. Quan costa el projecte? Sí. Els diners que costa el projecte en la seva totalitat, això no ho sé. La subvenció original. Realment no ho sé. Però el que s'ha de fer és que ha subvencionat un 40% del cost. No, però ho ha pagat les empreses i els ajuntaments. A ver, sí, ara ens diem Cellnex, però... El que em preocupa és fer donar la data final, perquè el problema d'invents d'aquests que tenim una mica tots és que tu justificaràs que has fet una demo aquí, que no sé què, però en novembre, com no sé què, puf, sentia la data final, diguem-ne. Bueno, això ja et dic que s'està avaluant. De fet, com t'han comentat, SEAT està interessat, s'estan integrant noves infraestructures, portem 2 anys que encara no hem parat d'integrar infraestructures, encara tenim una cua que queden més o menys com les que hi ha ara, una quantitat similar, crec que unes 20, ciutats diferents que han mostrat interès i han dit jo vull obrir totes aquestes infraestructures i vull realment entrar a ICIPI i no sembla que el projecte estigui mort. No, més penseu que això no és per inventar la roda, però Europa funciona així. Tu fas un projecte d'IMSD, es prova que realment allò que la gent està pensant o està ideant funciona o no funciona, tu demanes una ruta de subvenció, evidentment, i després, si la cosa funciona i els partners estan interessats, això s'extrapola. Llavors, s'intenta posar en producció. No és més que això, eh? Això funciona aquest, i tots els projectes europeus que hi ha en la mateixa la Comissió Europea.
Això, per tu. Com per tu, tot, tots els que són d'IMS. Pues sí, está anecdótico, yo creo. Por supuesto, para mí mismo. No, está bien. Está bien. Sí, a la página web debo estar, ¿eh? Porque ahora sí, sí, seguramente, pero es público. Además, no lo veo público, pero... Claro, es cada proyecto que tú dices, en efecto, que se invierte mucho, pero miles de millones, y al final muere, y vio. Pero es que ya no es la idea del proyecto europeo, ni muy menos. La mayoría de proyectos ya tienen lo que te llega al Alex. Ya tienen... una part de la feina que és què passarà el dia després que s'acabi la subvenció, que és el que ara deia com fer això sostenible, i en el cas de Barcelona, que és el que jo conec més, ja forma part de l'arquitectura de Barcelona, tenim que, com a mínim, el concepte vull dir això. Llavors, insistim, això és un projecte de dir, això, clar, segurament hem de fer canvis per a la producció, però l'objectiu d'aquest projecte era demostrar que això es podia fer. No, no, està bé. Vale. I què té sentit? Que pugui fer sempre prou fer, però si no hi ha ni por darrere, ni gent, com deia la sèrie, si no hi ha ciutats interessades, és que no té sentit. I això sí que té. Hi ha moltes ciutats interessades. Selene me había comprado los chismecitos que se entierran en el suelo. Esos son... Empresa, que también lo tienen Moscú, pero... No me acuerdo cómo se llama. Hay varios fabricantes que fabrican sensores que son soterrats. No, es que tenen WorldSensing, Urbiotica, Libelium... Todos estos fabrican sensores... Que también tienen abajo sensores para verte. Los sensores de paso, pero es el que desarrolló los chinos. Los sensores de paso son de Urbiotica, los que tenemos. ¿Sí? En los smartphones, sí. Entonces es otra cosa, ¿eh? No, no sabe. Es que puede ser cualquiera, pero la mujer hace paso. Pues, ¿alguien tiene alguna pregunta más? Pues entonces eso es todo. Muchas gracias. Gracias.